Qué bien. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Antiguel. Saud patrocina este informativo. Oliva evidencia la fractura de gobierno local por discrepancias en el destino del superávit presupuestario. El hospital francés de Barcho de Gandía se pasó sin per COVID. Un govern local que naixia trencat des de l'inici de la legislatura amb una coalició entre Compromís i PSOE ha significat en les últimes hores l'episodi més greu de fractura en el que portem de mandat. I és que l'alcaldessa d'Oliva, la nacionalista Yolanda Balaguer, ha revocat les competències del regidor Miguel Monzonís en matèria d'Hisenda, en concret en un expedient que, de forma parcial, el socialista s'ha negat a tramitar. Segons apunta en fonts vinculades a l'executiu local, la causa final d'aquest important desencontre radica en la negativa de Monzonís i del PSOE a acatar la petició dels seus socis de compromís que pretenien dedicar part del romanent de tesoreria o estalvis en els que compta el consistori a despesa corrent, és a dir, per a pagar el servei que presta en Oliva l'empresa que es dedica a la recollida del FEM i la neteja pública. Segons fonts consultades per Telesafor, el Departament d'Obres i Serveis, en mans de compromís, no hauria tramitat dins del plaç la documentació que permetria el pagament normal de servei de recollida de residus, el que obria un forat de 800.000 euros per a aquest exercici pressupostari, que era necessari cobrir amb una modificació de crèdits, per a que l'empresa no es vegués afectada per la mala gestió realitzada. Els socialistes no sols no estan d'acord en dedicar un muntant destacat del superàvit del pressupost municipal a atendre el pagament de la contrata del FEM, sinó que tampoc aproven que es deixi sense fons al consistori per a fer front a una demanda judicial que és imminent i que obligarà a indemnitzar les despeses incurrides i rendes deixades d'obtindre a més d'un milió d'euros a una mercantil que pretenia instal·lar una gasolinera en el carrer Isaac Albéniz i a la que es va revocar la llicència quan en un principi no existia normativa urbanística que impossibilitara la seva ubicació en ...en las inmediaciones del núcleo urbano ⁇ En tot, este mateix matí estava prevista una comissió d'hissenda extraordinària en el consistori Oliver, en la que anava a evidenciar-se la ruptura del govern local, doncs que quedava en l'aire que eixira endavant una modificació de crèdits que pujava a més ni menys que 3 89 milions d'euros i que inclourien els 800.000 euros per a pagar la contrata de la recollida del FEM, a més d'inversions com ara els 750.000 euros per a la reforma del mercat municipal, altres 13.000 euros per a la redacció del projecte de reforma del Teatre Olímpia o 170.000 euros per a despeses vàries en matèries esportiva. I finalment, eixa proposta de modificació de crèdits que es presentava en esta comissió d'Hisenda no eixia endavant. No prosperava al comptar amb l'únic bo favorable de compromís. Mentre que PSOE s'estenia al tindre dubtes al respecte de qui devia presidir la comissió i la resta de formacions en l'oposició, Projecte, PP i Ciutadans, votaven en contra. Ara l'alcaldessa té la potestat d'elevar per al seu dictamen este mateix assumpte en la propera sessió plenària, que de forma ordinària realitzaria el dia 30 d'este mes, però corre el risc de quedar de nou en evidència la seva minoria i que no prospere la proposta. Des de les files socialistes lamenten esta situació, de que l'alcaldessa no hagi sabut com abordar este assumpte i que finalment el problema es pugui traslladar a l'empresa contratista de la recollida del FEM. I a pesar que quasi ens hem oblidat de la pandèmia, avui el virus ocupa un lloc destacat del nostre informatiu per les bones notícies que ens arriben des del francès de Borja de Gandia. El centre hospitalari no té cap pacient ingressat per coronavirus, una circumstància que no es produïa des de fa quasi dos anys, en concret des del mes de maig de 2021. Tant en planta com en l'UCI de l'Hospital de Gandia no hi ha cap persona ingressada afectada per aquest virus. En la unitat d'intensius no hi ha ingressos per Covid des de finals del passat mes de febrer. En canvi, en planta ahir hi havia dos pacients, però ja han sigut on és d'alta i dijous passat la xifra era de quatre ingressos. Una feliç notícia que arriba precisament tres anys després que es decretara l'estat d'alarma i que tinguérem un mes de març sense falles per primera vegada en la història. Malgrat esta notícia satisfactòria i més que esperada des del Departament de Salut de Gandia, insisteixen a no baixar la guàrdia i recorden que encara es mantenen algunes restriccions en centres sanitaris, com és el cas de l'ús obligatori de la mascareta. De la mateixa manera, apunten que aquelles persones que tinguen alguna dosi de vacunació pendent i desitgen rebre-la poden demanar cita en el seu centre de salut. Escenificació pública aquest matí del Partit Popular de Gandia per a fer oficial la notícia que els avançàvem divendres passat de la inclusió de Víctor Soler com a número 4 de la llista electoral dels populars. El president del PP de Gandia i actual portaveu del grup municipal ha agraït al candidat Juan Carlos Moragues que compta amb ell i ha afirmat que sempre estarà al costat del projecte del PP. Víctor Soler ha reiterat el seu compromís amb el Partit Popular i ha restat importància al número que ocupa en la llista perquè diu que no es considera ni més ni menys que ningú i ha afegit que sempre estarà des de qualsevol lloc treballant per Gandia perquè diu la seva ciutat està per damunt d'interessos personals. Jo no me considero ni més ni menys que els meus companys. Per a mi és tan important ser de 4 com el que va en el en el post número 25. es una suma por adición. Los proyectos ganadores siempre se hacen por adición, no por reemplazo. Y, por tanto, desde esa perspectiva, eh, dije en su momento que yo estaría siempre a disposición de mi partido, en este caso a disposición de Juan Carlos Morales como candidato, y si él cree que yo puedo ser útil en el número 4, yo estoy contento, satisfecho y lo que voy a hacer es lo único que sé hacer, trabajar, trabajar y trabajar. Eh, me importa más Gandía que el Partido Popular, muchísimo más. Per seu, Juan Carlos Moragues ha repetido diversas vegadas durante la segunda comparecencia que Víctor Soler tendrá un papel relevante en el gobierno local cuando siga alcalde y ha destacado la su experiencia y gestión durante estos años. Es el número cuatro de la lista, pero quiero añadir también que va a tener un papel relevante en el gobierno local que encabece yo como alcalde. Número cuatro y papel relevante en el gobierno local siendo yo alcalde. Parlem de les obres d'ampliació de l'anella verda de Gandia fins al Real de Gandia, i és que estan executant-se al voltant de 300 metres més, ja que esta via verda acabava fins ara en la zona del riu Serpis, al costat mateix del pont de ferro, de l'antiga línia de ferrocarril de Gandia al Coll. Ara esta infraestructura s'allargarà i continuarà fins al mateix límit del terme de Gandia amb el del Real, el vial està realitzant-se per darrere del parc, fins a arribar a la redona de la carretera d'Albaida. Amb un pressupost de 60.000 euros, l'actuació acabarà amb una zona molt degradada, amb presència d'escombreries, fem i canyes. S'han acomès nous accessos i s'han plantat 60 arbres per a donar ombra, a més d'instal·lar papereres en este tram. Tal com ha la regidora de gestió responsable del territori, Elisa Izquierdo, l'objectiu és connectar tram a tram totes les zones periurbanes de la ciutat de Gandia a través d'una gran anella, i d'ahir el seu nom d'Anella Verda. Impotència perquè no hi ha solucions definitives ni ajudes per arreglar els danys a les platges pestemporals. Així se senten en la localitat de Piles i així ens ho han traslladat l'alcalde David Morant en el nostre programa de l'entrevista. L'alcalde ha mostrat una vegada més la seva indignació amb demarcació de costes que al·lega que l'actual situació és conseqüència de l'estat natural de la mar. Una visió que per a res comparteix l'alcalde de Piles. David Morant té molt clar que el principal problema que existeix a les platges del sud de la Safor és culpa de la barrera del port de Gandia. Davant tal situació i ja amb la infraestructura feta, té clar que la reivindicació no passa per eliminar el espigó, sinó per resoldre el problema de la millor manera. L'alcalde de Piles ha explicat que des del temporal Glòria cada any la regressió és més important i la solució de costes és la més dolenta i la més barata. Això sí, ha puntualitzat que és la més cara a llarg termini. Lo natural seria que el mar estiguera lliure i no posar una barrera conforme té, que és el port de Gandia que ahir és on separa tota l'arena que hauria de córrer a les platges del sud. I de les tres solucions que plantejaven els que hem fet els redactors del projecte, Costes ha triat la més ruin i sí. teòricament la més barata, però que en principi és la més barata, perquè després és la més cara, perquè simplement contempla fer aportacions. Com sabem que les aportacions no és la solució definitiva, al final continua sent la solució més cara. Eixa és una de les reivindicacions del govern local, però hi ha encara més qüestions pendents, que són infraestructures desitjades des de fa anys, com és el cas de la connexió entre Piles i Oliva. Una connectivitat de les dues platges que seria possible gràcies a un pont i que David Morant espera que siga realitat en la pròxima legislatura. Que un dels meus objectius era eh, unir les, les, platges del voltant. En la platja de Miramar sí que van arribar a un acord fàcil i van fer un, un pont pràcticament el, el primer any d'estar de, de com a alcalde i en Oliva eh, ho hem intentat i tenen més problemes perquè ells no no és a la carretera fins a, a quan no ho tenen urbanitzat i han tingut més problemes. La lluna i sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9 pot parèixer poca cosa. Però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobriu-se el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa ha patrocinat este informatiu.